t'abstens, que ja estàs dient... Vas en contra de la població, 6,6 milions d'euros que pertanyen a la gent. Esta setmana no anava de la població, esta setmana anava de titulars. Anava de treure rèdit polític d'una situació. Va, que ens governen delinqüents, que tenim delinqüents al Palau de la Generalitat. No pots fer aquestes afirmacions. No pots fer afirmacions. Això és cunyadisme. Això sí que és cunyadisme. Això és cunyadisme. Això és omplir-se la boca de paraules molt gruixudes sense que hagués de demostrar res, sense cap responsabilitat. Jutjats. I fent aquí de torero bombero. Serveis informatius de recurs. Informes jurídics del Palau diuen que acusin o no a Convergència, els 6 milions d'euros no recuperaran pel Palau, com diu la Galdón, seria un gest simbòlic, però a la pràctica no serviria per res. Sí, i tant que serveix. Llegiu l'entrevista d'ahir al diario.es amb el Joan Linares, que va ser qui va estar gestionant el Palau de la Música després del desgavell de Millet, com parla d'obstrucció constant de Convergència i Unió i com diu, l'única forma de recuperar els 6,6 milions d'euros és fer-ho ara. I Neus Munté menteix quan diu els recuperarem després. Si no ho has posat ara a la causa, després no els pots recuperar. Però tu creus que es pot dir per micro el Palau de la Generalitat està ple de delinqüents? Sí. Creus que es pot dir? Que ens governen delinqüents. No pots dir-ho, Gemma. És totalment raonable. Tenim un govern que renuncia als diners que han robat, que tornin a la ciutadania. Fem una cosa, perquè és que jo sempre he odiat el periodisme dels que diuen i els que es comenten i els que escriuen. Qui? Noms i cognoms. No, és que jo penso que Convergència és una màquina de delinquir. No, noms i cognoms. Convergència és una màquina de delinquir. Qui delinqueix? Tothom que està a Convergència. Tothom. Qui són tothom? Que finançament il·legal. Però qui? És un partit que accepta mordides. Tothom que està ficat. Però tothom que està... És que si et foten una querella, et foten una querella a tothom. És que el problema... Gemma, no ho pots dir, pensa una mica. El problema de la corrupció sistemàtica... Com ha dit això? La Generalitat. El Palau de la Generalitat està ple de delinqüents. Clar, ara acabes de fotre sota el focus de la sospita tota la gent que hi ha al Palau de la Generalitat. Perquè per tal d'estar corromput com ho està Convergència, requereixes d'una sèrie de complicitats brutal. Qui et firma les licitacions, qui et publica els plecs, qui accepta les mordides, qui posa els sobres, qui porta els sobres a Andorra. És a dir, la maquinària de complicitats que necessites és brutal. I aquí tenim una part important de la nostra població que porta 25 anys callant davant de la corrupció. I continuen fent-ho. I els que manen ara no demostren que siguin d'un altre abast. Que l'Ajuntament de Barcelona, perquè ja ara i els que hi havia abans està ple de delinqüents, em diran... No. És que anem als jutjats. Anem als jutjats i veuràs... No, t'estic dient que... Tots els casos de corrupció... És que això són dades. El focus és com tot, és com dir, a RAC1 està ple de borratxos. Dius, bueno, escolta'm, diguin noms i cognoms perquè jo no veig. Quan dèiem que Jordi Pujol era delinqüent, també ens deien que això no es podia dir. Ara ja es pot dir. Doncs ho sento, prefereixo dir-ho ara i no haver-ho de dir quan ja no s'hi pot fer res. Els jutjats del nostre país ara mateix, per tema de finançament il·legal de partits, tots els casos s'acaben el 2003 i tornen a començar el 2011. Durant l'època del tripartit no hi ha ni un cas de corrupció per part del Palau de la Generalitat al nostre país. I és evident que el problema de la corrupció al nostre país... Si t'he d'acompanyar els jutjats. L'únic que et dic és per saber-ho. Jo no et dic que tu no pensis el que penses. Només faltaria. Estàs amb la llibertat d'expressió. I per això estàs aquí cada dijous des de no sé quants anys i per molts anys que estiguis més. L'únic que et pregunto és, per efectes pràctics, que quan dius que el Palau de la Generalitat està ple de delinqüents, qui? És que és una maquinària, Jordi. És que el però la maquinària no fa funcionar la maquinària. No, la fan funcionar tots. Una maquinària que data de fa 25 anys. Però tu has estat mai en una administració? Has estat mai en un govern? Saps quanta gent hi participa? Saps quanta gent hi ha? I tu creus que pots vindre a una ràdio i fer una afirmació d'aquestes característiques? Jo participo a licitacions i m'imagino que per amanyar aquest procés... Fer això que tu acabes de fer aquí ara amb aquesta ràdio és de vergonya aliena. I més si saps com funciona un govern. No, el que és de vergonya aliena és seguir-ho tolerant. El que és de vergonya aliena és seguir defensant un govern indefensable. I si saps quanta gent milita en una formació política. Una formació política que té desenes de milers de militants, tu no pots agafar el micro i dir que... Doncs vergonya en aquests militants que segueixen donant suport a gent que roba. Ho sento. Si hi ha gent que dona suport a un dictador, jo no hi estaré d'acord. Si hi ha gent que dona suport a un torturador, jo no hi estaré d'acord. Si hi ha gent que dona suport a un maltractador... I si et donessin una pistola faries l'execució. No, jo dic el que veig. Saps? Fas de fiscal, de jutge, i si poguessis executaries. I això no és raonable ni seriós. Jo vull reclamar la presumpció d'innocència de tothom que no sigui pel jutjat indicat que és culpable. Ja, però aquí fem judicis com si fóssim l'Estasi, com si estiguéssim a la Unió Soviètica. N'hi ha prou d'omertà. No penso col·laborar amb l'omertà d'aquest país. No penso col·laborar amb el silenci que he viscut tota la meva vida. Te pot agradar més o te pot agradar menys? No, en l'omertà no es col·labora, però tampoc se col·labora amb agafar polvals de merdes i tirar-los indiscriminadament des de les balconades, tirar merda a la gent. T'agradi o no t'agradi, el Pujol seran, algun del Pujol pot ser presumpte delinqüent, presumpta, però de cap de la manera se li pot dir que és delinqüent, perquè en cap d'ells ha estat condenat. Per tant, jo
agafaria i seria molt prudent, perquè les aparences a vegades enganyen, i fins que la justícia no ha dictaminat les coses, seria prudent. I fins i tot moltes persones que tu estàs insinuant no tenen cap condena i no es li pot anomenar com delinqüents. I la gent que intenta fer la seva bona feina per la Generalitat. Llavors no estàs a Convergència. Jo el que dic, jo el que no entenc és gent que es diu decent, que es fica en partits. Tu no pots entrar en un vessal de fang i pretendre que no et toqui el fang. És a dir, ho sento, si entres al vessal de fang, si ets militant, membre de Convergència o formes part d'aquest govern, ho sento, la fang t'arriba de cap a peus. Gemma, a Convergència o a PDeCAT hi ha milers de militants. Hi ha milers de càrrecs públics. No, de veritat, Gemma, t'ho dic sincerament des del carinyo. No pots dir... No pots dir això, Gemma. Algú va estar imputat 7 anys pel cas Adigsa, ho recordeu, al final va quedar... Però saps què passa? Que després, en segons quines mentalitats, ja no n'hi ha prou en què t'absolguin. Perquè després t'han absolt perquè el jutge és un mierdecilla, perquè el jutge té segons quins amics. No, de dir, aquí el que es tracta és que hi ha gent que s'assenta a les taules, intenta fer de fiscal, intenta fer de jutge, si pogués faria de carceller, i si estiguéssim en un altre entorn executaria. Això no és raonable. No és raonable. Continuarem. Un moment que arriba Enric Millo, ja ha arribat de fet en aquesta ràdio i entra en directe en aquest estudi d'aquí uns moments.